Vete aquí al pot. Aquí, Arlet. Agafeu pintura, Alejandro. Agafeu més pintura. Aquí, aquí. Molt bé. Alejandro. Vinga, a pintar la paret. Aquí, agafa pintura aquí. Posa les manetes aquí. Vinga, molt bé. L'Abril. Molt bé. Més, més. Escolta, mira, Arlet, pinta una mica per aquí sota, carinyo, per sota.